Captar i retenir talent i la sostenibilitat han estat dos dels principals eixos de la 5a edició del Giro Camping Pro, el Congrés Professional de Turisme i Càmping que s'ha celebrat al Teatre Municipal de Lloret de Mar. El congrés ha comptat amb una trentena d'empreses participants i a prop de 350 assistents entre professionals del sector turístic i estudiants. El sector turístic és un sector estratègic per al país i és un sector on costa en aquest moment sobretot de seduir talent, no? I aquest és allà on hi posem molta èmfasi en aquest congrés, perquè al final els creixements turístics del país, que han de ser sempre creixements qualitatius, la clau és que hi hagi talent i que hi hagi talent format. I aquí és on hi estem treballant i estem analitzant diferents mesures, no? Tenim la sort de que la Càmpings de Girona és una marca molt coneguda a Europa i una marca que en aquest moment a la seva pàgina web està al voltant de 400.000 visites, no? Amb la qual cosa el que necessitem és gent amb ganes i sobretot amb gent amb vocació de formar part d'aquest fantàstic món que és el sector turístic. La veritat és que estem molt satisfets que hagin confiat també en nosaltres, agrair també a Lloret Convention Bureau per la feina que fa durant tot l'any per portar molts esdeveniments a la vila entre setmana, ampliant la temporada, i la veritat és que molt satisfets també d'un sector que a Lloret no oblidem que tenim 4 càmpings, 5.000 places de càmping, i és un sector també molt important per la vila i per la província, que estem molt contents i col·laborant en tot el necessari. D'altra banda, també ha assistit la delegada del Govern de la Generalitat, Laia Canyigaral, la qual ha manifestat que el càmping és un sector de referència que ha apostat per la innovació, la digitalització, la internacionalització i també per invertir a fer establiments més sostenibles. Alhora ha posat en rellevància les bones xifres d'estades que hi ha aquest any i ha finalitzat explicant que des del Govern sempre estaran al costat dels càmpings per fer molta més feina.